dels luxes enormes de ser una escriptora, autora viva a qui li fan una classe de literatura com aquesta, no? Quan normalment això o t'has d'haver mort o has d'estar ja paleolítica. Moltíssimes gràcies, Loli, ha sigut preciós. Jo no sabia que s'explicaria la Loli, evidentment, ja tenia moltes ganes de que tenia aquest encontre juntes. En les altres presentacions el doctor Artur Quintana era qui ens feia els honors per la deferència, per ser qui és, però amb la Loli tenia moltes ganes de trobar el moment i l'oportunitat de fer-ho així, que ha superat totes les expectatives. Moltíssimes gràcies. El plaer és meu. I ara jo vull dir-vos que després d'aquest moment tan entranyable i alhora tan divertit i tan vívid que ens ha fet la Loli d'explicar l'obra i tot el que ella ens ha compartit, tindrem la sort de tenir ara la veu de l'Eva Latorre, amb qui sabeu que, a banda que ens uneix una gran amistat i una profunda relació perquè compartim moltes coses, sobretot música i lletres, doncs tal com us explicaré després, ja també és una miqueta part d'aquesta obra. Aleshores, abans de fer més preliminars, només dir-vos que l'Eva llegirà un trosset i que ens canviem amb la Loli i continuem. Quan vulguis tu, Eva. Doncs començo. La Rachel se l'escoltava i no era conscient que no estava dissimulant la seva fascinació. Li semblava que a través d'ella tots els llibres que sempre havia picotejat prenien vida i que ara, tot plegat, adquiria el sentit de les peces d'un trencaclosques acabat, quan finalment les has fetes encaixar totes. Darrere de cada comentari de la Sandra hi havia una pausa que l'Arvagel trencava amb el llistat de preguntes que durant anys i anys, inconscientment, havia emmagatzemat. Ell li diu: és que per aquí no hi ha gaire gent a la que li interesso parlar d'estos temes. No tens amics, diu ella. Amics? A l'Arvagel se li anà sense voler la mirada cap a un punt concret del salvament. La Sandra resseguí la seva mirada i s'adonà, per primer cop, de l'únic racó de l'estança, probablement de tota la casa, que incloïa només un objecte, un, de definir, i amb prou autoritat com per acaparar ell tot sol un únic espai. Recolzada entre la cantonada de dues de les parets i el terra, formant un triangle perfecte, conegué la guitarra. Després, l'Arvagel retornà els seus ulls ametllats vers els de la Sandra i somrigué. Amics? Tenia els veïns eterns per tota una vida arrelada al mateix lloc. Tenia gent amb la que havia jugat de petit i amb qui també s'havia barallat de gran. Cares que havia vist arrugar-se al mateix ritme que la seva, cabells blancs que havien aparegut al mateix temps que els seus es queien per no tornar mai més. Cossos que s'anaven deformant amb el pas de la inactivitat i els quals, tots, desentonaven amb el d'ell, l'únic que no havia deixat d'anar per les muntanyes per pur plaer. Històries que no havien calgut ser explicades perquè tots n'eren part. Vides de les que havia estat testimoni dia a dia, minut a minut, amb més fidelitat que el millor serial televisiu. També, de tard en tard, havia tingut onades de gent que, tal com van entrar, van sortir de la seva vida, i molt pocs d'ells havien deixat suficient rastre com per a tornar a la memòria més que de tard en tard. Després, això sí, ell volia creure que podia comptar amb els components de la penya, gent d'arreu de la comarca a la que l'única cosa que hi tenia en comú era l'eterna soledat, i amb els que, massa sovint, s'enganyaven a trobar-se per fer-se passar el llarg i monòlit temps. Els darrers anys havia invertit força hores amb ells, moltes taboles, massa festes majors dels pobles del voltant, trobades quotidianes als cafès de la capital de la comarca a l'altra banda de la vall, serrameques dels tòpics recurrents, entre les quals n'hi havia alguna de perduda que molt de tant en tant apuntava a ser interessant, però que acabava diluint-se en ella mateixa i, després, parlar de dones. Aquest era, és clar, un tema comú, quasi quotidià, a diari, de fet, i del que l'Arvagel ja n'estava avorrit. Va confessar-li a la Sandra que cada cop li costava més empassar-se la fanfarroneria del rierol, la contínua demostració de superioritat del Juli, la petulància del Carnús i la sornegueria de l'Enric, els 4 companys annexionats més propers. Però amb cap d'ells
afirmava Dolgut mentre s'acabava l'última poma, havia aconseguit mai parlar d'amor. La Sandra enlairà el front i li digué: no sabran el que significa. Havia llançat la frase com un dard que anà a encastar-se directe al pit de l'Arbagel, no just al centre, sinó més aviat cap a la part superior esquerra. Hi hagué un silenci que l'Arbagel li feu l'equivalent del que podia ser l'eternitat promesa.